Pilar, No sé. més enllà de les floretes que li has dit quan estaves fora d'antena, estàs guardant els dards enverinats, per Bueno, li he dit descomptat? tantes coses que em feia trampes, o sigui que no sé si tantes No, li has dit no. El que li he dit és que és un home culte. A mi m'agrada... No, el més important que li he dit, senyores i senyors, Pilar Rahola li he dit es el único ministerio que me gustaría tener. ¿Sí o no? Sí, és veritat. I ell s'ha posat a tremolar. No. De hecho, es por la única razón por la que sería española. Y me parece tan disparate porque española lo es, claro. No, iré más lejos. Era por el único motivo que sería española es para tener el Ministerio de Exteriores y poder de alguna forma permitir que Cataluña se fuera de España. Permíteme, ministro. Qué encantadora. Sí, estoy así de simpàtica. Ministre, No, estàs parla en segura? català, sí. Sí, tu vols? Sí. Estàs segura d'estar aquí? Perquè després a la còpia et diran que què fas debatent amb la Rahola. Llavors tu diràs que hay que estar en los sitios difíciles contestando a esa gente. Perquè això vas fer-ho quan vas venir aquí en el debat amb Junqueras. Sí, claro. És a dir, que faràs això, passarà això? Tan greu és debatre amb un catalanista, amb un sobiranista? És a dir, resulta que som una mena de, no sé, de gent a les galeres amb la qual o ens perdonen la vida o aneu a la resistència. Estàs enterradíscola debatent amb mi? Vamos a ver, yo no me he negado nunca a debatir con nadie. Però després què dius a la COPE? Bueno, la COPE dirá lo que quiera, pero yo no he hecho eso. Home, tu vas justificar el cara a cara amb l'Oriol Junqueras dient que havia que estar aquí perquè si no imposàvem un pensament únic. Catalunya, el territori en el qual hi ha... Un muro de silencio. Catalunya, el territori en el qual hi ha més debat polític sobre el tema català. Ja voldria jo la pluralitat que hi ha a Catalunya, en mitjans com aquest i en els mitjans catalans globalment, on el teu pensament, el meu i el de l'altre, hi són presents, que no pas a les altres zones en les quals cap plantejament que sigui a favor de la sobirania o d'un referèndum pràcticament no està representat. Per tant, pensament únic, aquí, poc. Allá, així, el teu. Que yo estoy aquí. Tú sabes la anécdota de Unamuno, que estaba en la iglesia y el párroco estaba muy enfadado con la gente que no iba a misa y alguien se levantó y dijo, oiga, eso díganselo a los que no han venido, que yo estoy... Yo siempre que me han dicho que venga, he venido. Jo no em queixo, ministre. Y ahora me han dicho que podía discutir contigo y me quedo. Ministre, no em queixo. En contra de la opinión de mi jefe de prensa. Aquí està, que et renyarà després. Ministre, jo agraeixo diverses coses teves i després diré el que he de dir, algunes de les quals les vaig escriure en un article. Una d'elles és la teva voluntat de fer el debat dialèctic. El que passa és que després no vull que vagis a justificar-te a Madrid, defensa-ho, escolta'm, som gent madura, democràtica, que tenim posicions diverses i que tenim la necessitat de parlar-nos i debatre'ns, però no perquè sigui, diguem-ne, allò, una mena d'heroïcitat espanyola, venir aquí a debatre amb la Rahola. Porque por ahora estamos hablando de por qué tenemos que hablar. Hi ha hagut la primera part de l'entrevista amb el Josep Cuní, que ha estat fantàstica. Has fet una magnífica exposició argumental sobre què passaria si Europa se'n va de l'euro. I jo m'he quedat... La Gran Bretanya. Perdó, la Gran Bretanya se'n va d'Europa. I jo m'he quedat impressionada perquè eren tots els arguments que els catalans vam utilitzar quan ens dèieu que Catalunya quedaria fora d'Europa, fora de la Unió, que no ens voldria ningú, que vagaríem per l'espai sideral, que ens expulsarien de l'euro i semblava que anàvem a la caleres. I ara et sento a tu que no passava res, que hi pot haver tractats bilaterals. Semblaves la Rahola en el Consell de la Transició, ministre. Con una diferencia muy importante. Es que el Reino Unido es un Estado reconocido por las Naciones Unidas. Y Cataluña, si se independizase por una declaración unilateral de independencia, no sería reconocido por Naciones Unidas, por tanto, no sería un Estado. No tens raó, no tens raó, ministre. No tens raó perquè tots els països... Jo et podria treure ara tota la hemeroteca que me l'he llegida de tots els països emergents a la Unió Europea, les Croàcies, les Eslovènies, les Eslovàquies, totes, que hi havia gent que deia el mateix que tu. Desapareixeran, aniran a l'espai sideral, quedaran a l'infern. Estan tots en aquests moments o a punt d'entrar a Europa o ja dins d'Europa i fan la seva via. No anem per aquí perquè la por no ens funciona. No, perdona. Todas las repúblicas que formaban parte de la antigua Yugoslavia, 6, tenían reconocida en la Constitución de Yugoslavia el derecho a la autodeterminación. Perdona, eso es absolutamente así. ¿Y por qué hemos reconocido a Croacia, Eslovenia, Eslovaquia, etcétera, y no a Kosovo o a la Vojvodina? Porque esos no lo tenían reconocido. El derecho es el derecho. Y el ejemplo que estás trayendo no es bueno. Hay miles de territorios que están reconocidos por muchos estados. Por ejemplo, la llamada República Árabe Saharaui Democrática.
por ejemplo, Palestina, que tiene 135 reconocimientos. Y, sin embargo, no tienen el reconocimiento de Naciones Unidas y, por tanto, no son estados. Y estando yo presidiendo el Consejo de Seguridad, se aprobó una declaración firmada por 193 países, es decir, todos, diciendo que se aplica el principio de integridad territorial, salvo en los 3 supuestos de colonias, territorios ocupados militarmente o territorios donde no se reconozcan los derechos de ciudadanía. Ministre, permetem, tu saps perfectament, i especialment en un territori com la Unió Europea... Però la diferència entre Gran Bretanya i Catalunya l'ha deixat clara, no, gens clara. Tu saps perfectament que els conflictes territorials, si es resolen finalment per la via democràtica, les solucions es troben totes elles. Que un espai com Catalunya, en el qual hi ha milers de multinacionals, milers de petites i mitjanes empreses, on hi ha interessos econòmics de primer nivell, no quedaria mai, sota cap condició, a fora de la Unió Europea ni de l'euro, entre altres coses perquè l'euro no s'ho podria permetre. I si quedés fora, trobaria la manera bilateral de resoldre-ho. Això ho sabíeu, però a mi el que m'ha agradat, ministre, és que tu estaves utilitzant la nostra argumentació per parlar de la Gran Bretanya. Perquè és un estado reconocido i està... Molt bé, doncs ara que t'agafo a lo de la Gran Bretanya. Acabes de dir que les nacions com Catalunya, que no tenen reconegut en la Constitució estatal el dret a l'autodeterminació, queden en una situació de tal. Molt bé, Escòcia tampoc la tenia. Què va fer el govern de Cameron? Què va fer el govern de Cameron? Perdona, Pilar, el govern de Cameron va canviar la Constitució per permetre... El puro sofismo el teu. No, afirmas una cosa que no es cierta y a partir de ahí todo el razonamiento es falso. Perdona, el senyor Cameron va canviar o no va canviar la llei per permetre que a Escòcia... No hi ha Constitució, ho sé, però va fer les lleis adequades perquè que Escòcia pogués fer un referèndum quan això no estava articulat? Sí. Per què? Perquè el senyor Cameron va dir abans prefereixo ser demòcrata que ser britànic. Y esta es la gran diferencia entre la Gran Bretaña y España. Vamos a ver. En el Reino Unido no hay una constitución escrita. Y la única regla es que la soberanía reside en el Parlamento de Westminster. Y Westminster transfirió las competencias al Parlamento escocés para que convocase un referéndum. Por tanto, la situación es radicalmente distinta. Y la democracia, desde el tiempo de los griegos, se hace siempre dentro del marco legal. Y el marco legal lo que dice es que si se quiere establecer el principio de autodeterminación en España, hay que reformar la Constitución por el procedimiento establecido en la Constitución. Lo otro es la selva. Molt bé, parlem de la llei. La llei ens permetia fer... Pilar, estàs intentant recuperar el debat que en el teu lloc va fer Junqueras amb el ministre Margallo el mes de setembre passat? Saps què passa? Que per bé que jo li tinc simpatia, perquè la gent culta... Si li tens simpatia i admiració. Perquè la gent culta sempre m'agrada, aquest ministre va utilitzar la seva influència perquè jo, per exemple, no pogués fer una conferència a Guatemala, cosa que tu vas reconèixer en el Parlament espanyol. I la vostra influència en el Ministeri i el diner públic per intentar evitar que ciutadans catalans puguem anar pel món explicant-nos. I això té poc de democràtic. És a dir, aquest reconeixement de que les ambaixades espanyoles estan al servei d'un plantejament, no d'un tema d'estat, estan d'un plantejament ideològic, que és el del PP... Constitucional. No, que és el del PP, perquè no és el de tots els partits. És deplorable, ministre. És diner públic. Està utilitzant els meus impostos per intentar que jo no pugui anar a una conferència. Més que l'Estat. Catalunya no té Estat, sí que en té una de contra. Un poco de orden, como se dice en el Parlamento británico. Aquí se está utilizando el dinero de todos los españoles vía transferencias presupuestarias para organizar unas oficinas diplomáticas destinadas... De contrainteligencia. No, destinadas a difundir el relato independentista. De matar-lo. Y la Constitución española dice, en artículo 1, que la soberanía pertenece a todo el pueblo español, y la 2 dice la Constitución se fundamenta en la indisoluble unidad de la nación. Y entonces lo que estamos defendiendo es la Constitución, que es lo que hemos jurado hacer. Ministre, hi ha moltes maneres de defensar la Constitució. Jo crec que tu, que ets un home culte i que ets un home... Ara me va a decir otra maldad, cada vez que empezamos con que soy culto... Sí, però vull dir que ets un home llegit. Sabràs perfectament que la millor manera de resoldre un conflicte no és a través de brandar la llei i reprimir amb ella, sinó a ser de seduir, de convèncer, de trobar la manera dels encaixos. Durant els anys que ha governat el teu executiu, excepte tu, que
sí que vens de tant en tant, no només els ponts de diàleg s'han esberlat tots, sinó que ens heu utilitzat les lleis per reprimir-nos brutalment. Tenim un expresident de Catalunya als tribunals. Tu creus de veritat, ministre, que és la manera de resoldre-ho? I mentrestant no pagueu els deutes, mentrestant ens deixeu a la cua en inversions infraestructurals, mentrestant encara tenim penjat el corredor mediterrani, mentrestant hem tingut inversions que han perillat per l'actitud de l'Estat, però la llei, la Constitució. Potser ens hauríeu de seduir en lloc d'estomacar-nos. Resposta i acabem, ministre. Vamos a ver. Primero, que hay que respetar la Constitución y la ley es una condición sine qua non para que haya democracia. Segundo, lo que en democracia votamos, que votamos todos los españoles una Constitución, en democracia plena lo tenemos que resolver. Todos los españoles tendremos que resolverlo, porque yo considero que también formo parte de Cataluña y por tanto tengo derecho a que me pregunten... Dels meus impostos segur. No, perdona. Y en inversiones públicas... Estem a la cua. En inversiones públicas... No és verdad. Som molt més forts. Tenim el tant per cent més alt del PIB i el tant per cent també. Las inversiones acumuladas, la inversión en términos de stock es la primera comunidad autónoma. Oye, ¿hay 4 capitales catalanas ligadas por AVE? ¿El aeropuerto del Prat está bien o no está bien? ¿Los puertos están bien o no? Es que només faltaria, només faltaria. Pero entonces no me digas que en inversiones públicas está... Perdoni, Catalunya... És la primera comunitat autònoma... No, Catalunya va ser la nació que primer va reclamar un tren d'alta velocitat. Fa 30 anys d'això. Hem estat pràcticament els darrers quan tenim els sectors econòmics i productius aquí justament alimentant l'Estat. El corredor del Mediterrani, que es fonamenta. Però per què tants aves? Però per què hem de ser com la Xina amb aves? Caram, és que no té lògica. Potser hauríeu d'haver invertit. Avui mateix hi ha hagut uns problemes a Rodalies de nassos i no hi ha manera que es facin les inversions necessàries. Però el problema d'avui era per vaga. No, només per vaga. Es una acumulación de argumentos que no puedo discutir, o sea, tengo que ir uno. No, porque hablas mucho. Ara la Pilar ja no diu res més. 30 segons que hem de donar les notícies. Vamos a ver, el corredor mediterráneo, nosotros cuando llegamos estaba en un PowerPoint. Y hemos hecho inversiones todos los años y el corredor mediterráneo se va a terminar en unos momentos de restricciones presupuestarias gigantescas. Yo, para conseguir la candidatura de España al Consejo de Seguridad peleando con Turquía, tenía 1 millón de euros y Turquía tenía 250 millones. Y la cooperación me la han dejado en el suelo porque había que ahorrar y no tocar los gastos sociales. Las pensiones han subido un 0,25% todos los años, han bajado los precios, lo cual es decir el poder adquisitivo ha subido. No se ha tocado la educación, la sanidad, los servicios sociales, porque eso era prioritario. Hemos tenido que recortar en otras cosas y en inversiones retalli en propaganda contra l'independentisme i potser tindrà una mica més de calor. Pero tú sabes, pero si son voluntarios, pero si os está... Mira, si yo me pudiese gastar la 10ª parte de lo que os gastáis vosotros en defender la independencia... Digue'm què. No tenim temps ara, aquest és un altre debat, és ja un quart de 10. Parlant de sofismes... No, eso no son sofismes, eso son cuentas. Això són directament mentides. ¿Cuántas representaciones en el exterior se han creado y cuántas quiere crear Romeva distrayéndole del dinero que podía ir a sanidad? No faci propaganda, ministre, ja sé que estem en campanya electoral. No és cert, no és cert. No és cert que no és cert que han gastat diners, que no és cert. Si a més ens tenen controlats, si som una autonomia controlada per l'Estat en aquests moments, si no podem tocar un euro. Un moment, que hem d'anar a les notícies, però em diuen des de control que ja són diversos els mitjans que confirmen que David Cameron demà serà a Gibraltar. Ha de dir alguna cosa, ministre? Bueno, España en el Comité de Descolonización 2024 hace 48 horas explicó cuál es la postura de España, diciendo que se trata de una colonia, de un territorio que tiene que ser descolonizado de acuerdo con el principio de integridad territorial. Y en el Parlamento Europeo y en la Comisión se están estudiando los excesos en materia tributaria que convierten a Gibraltar en un paraíso fiscal, además de las denuncias que hay en medio ambiente. Y venga o no venga Gibraltar, la postura de España en el contencioso sobre Gibraltar es la misma. Primero, el Tratado de Utrecht dice que si se descoloniza vuelve a España. Las aguas no han sido cedidas nunca, porque el artículo 10 cede solo las aguas interiores. Y el istmo ha sido ocupado con ocasión de una enfermedad y, por tanto, no podemos reconocer jurisdicción británica. Pero, insisto, Gibraltar
tiene que volver al territorio español en cuanto se descolonice. Y Gibraltar no puede ser una plataforma de contrabando, de blanqueo de dinero y de prácticas fiscales que favorezcan la ilusión o la evasión fiscal. Però com que David Cameron va a Gibraltar, entre altres coses, per fer campanya pel Remain, com que suposo que això a Espanya també li interessa, la posició del ministre d'Exteriors és més light que si hagués passat en un altre context. Correcte? Es més light en, bueno, que haga la visita, pero no es nada light cuando recuerdo los principios fundamentales que espero que cualquier gobierno de España mantenga, sea quien gobierna, porque con los principios, con la soberanía nacional no se juega. Ministre, moltes gràcies per acompanyar-nos i gràcies per aquesta resposta d'urgència a la notícia que abans ja insinuàvem, però que no estava confirmada per part del déu de Downing Street. Ara, com que la Gran Bretanya ho ha dit, la resposta primera oficial del ministre d'Exteriors, García Margallo, en directe en aquest programa,